El ple municipal ha aprovat una modificació del pressupost del 2015 per utilitzar 101 milions d'euros de superàvit en polítiques de caire social. La proposta, que ja estava pactada amb el PSC i Esquerra, ha rebut també el suport de la CUP. Creiem que és una proposta que la ciutadania veu amb els ulls i que no entendria que aquests 100 milions d'euros, com deia abans, es quedin a la caixa quan hi ha una situació d'emergència social al conjunt de, de la ciutat. Com podem posicionar-nos en contra d'això? com podem posar-nos en contra d'una modificació de crèdit, d'un pla econòmic i financer que beneficia clarament els veïns de la ciutat. No ho sé, reflexionin sobre el tema. Tenir bona salut financera no vol dir tenir dèficit zero aquest dogma que se'ns ha imposat des de la dreta governant Espanya i governant a Catalunya, i vol dir posar els recursos públics al servei, en aquest cas, de la reactivació de l'economia i de la reducció de les desigualtats. Sí, com sigui, a nosaltres no ens trobarem bloquejant aquesta proposta de modificació pressupostària, perquè abans que alcalajo el, el deute amb els bancs, primer són les classes populars d'aquesta ciutat. Per la seva banda, Convergència, Ciutadans i el Partit Popular hi han votat en contra, ja que consideren que la modificació pressupostària servirà per pagar altres despeses no socials la veritat, senyor Pissarello, tinent d'alcalde, és que això està servint per pagar quantioses expropiacions, per pagar quantioses indemnitzacions, per pagar les despeses de la Comtesa Electoral del 20 de desembre, etc. etc etc. No seré pas jo el que negui que hi ha partides destinades a aquests efectes, però també és ben cert que no es passa aquesta totalitat, sinó que les partides destinades a política social i promoció de l'ocupació, sent generosos en les xifres en favor del govern, no arribarien al 34%. Todo se va a destinar a inversión patrimonial, señor Pisarello a la compra de edificios como el teatro principal, eso es política social, a la cobertura de la ronda de Dal, a la mejora de la, de la, de la avenida Meridiana. Eh, señor Pisarero, son intervenciones urbanísticas, urbanísticas, no atención a las personas. Pel que fa a les ordenances fiscals per a l'any que ve, que havien de passar el tràmit inicial en el plenari, s'han retirat de l'ordre del dia i es tornaran a negociar properament amb tots els grups. Hem decidit,, doncs, aprofitar el marge que encara ens queda per obrir un nou torn de converses per veure si la raó de fons de l'oposició és realment que no hi ha hagut temps per discutir-les. El projecte proposa congelar l'impost sobre els béns immobles de l'any vinent i fer el mateix amb els impostos i les taxes que afectin directament la ciutadania. Hi ha temps fins a l'últim ple de l'any per aprovar-les. de entrar en el detalle de la misma y tengo que manifestarle que